Molt bé, doncs, hola a tothom. Avui tenim l'oportunitat de tenir entre nosaltres el fundador de l'agència de viatges de Barcelona, Zero Limits. És un professional del sector turístic que ens vindrà a parlar sobre com es troba actualment el sector turístic arrel de la pandèmia i la crisi sanitària i econòmica que ha portat el coronavirus Covid-2019 i vindrà a respondre'ns algunes preguntes enfocades sobretot a animar aquells estudiants de les agències de viatges i esdeveniments que tenim al Politècnics. Bon dia, senyor Julià Montero, i gràcies per ser aquí. Hola, bon dia. Molt bé, primer de tot, per contextualitzar-nos una mica, què és Barcelona Zero Limits? Bueno, nosaltres vam néixer ara ja 6 anys, d'acord? I el que és Barcelona Zero Límits va ser o és voler cobrir una part de mercat que en aquests moments no es treballava o no es considerava. Vale? No ens agrada, no som una agència de viatges només per persones amb discapacitat Vale? Nosaltres diguem que fem un producte transversal, però el treballem des d'un punt de vista d'accessibilitat o d'inclusivitat. ¿Vale? I aquest producte es ven a tothom. O sigui, no diferenciem. Jo sempre dic que caminis o siguis un bíped o vagis en cadira de rodes, ets client meu si tens una targeta de crèdit. Aleshores, nosaltres apliquem aquesta màxima. ¿Vale? Intentem no segmentar massa el mercat. Entenem que el client que vol turisme vol uns mateixos estàndards de qualitat i vivencial, ¿vale? I que el que més que tenim al voltant d'aquest client és diferents necessitats que hem de cobrir. I punt. Aquesta és la nostra visió del mercat. D'acord? I aleshores ens ho treballem perquè el client tingui cobertes certes necessitats. Perfecte. Normalment, a les sessions que fem a classe, doncs, parlem sobretot de l'accessibilitat del turisme. L'Organització Mundial del Turisme inclou en el seu Codi Ètic Mundial que tothom té el dret a accedir a l'activitat turística i, per tant, empreses com la seva doncs, ofereixen aquesta possibilitat a tots els públics. Encara que vostè digui que no tenen una clientela definida i tancada, però a grans trets, quines serien les característiques del perfil de la seva demanda de l'empresa? Mira, Maria, nosaltres treballem al mercat internacional. Nosaltres vam néixer i continuem sent un receptiu. ¿Vale? Generem paquets o situacions en les que rebem gent a Espanya. ¿Vale? Per què? Perquè som un país que ha fet una feina bastant bona en destinació en aquest aspecte. Per tant, ens trobem tant activitats com hotels, com restaurants, com, diguem, a l'entorn adequat per poder oferir un producte de qualitat a nivell internacional i poder rebre, diguem, tot tipus de clients, sent una de les nostres especificacions gent amb problemes de mobilitat. Si parlem de problemes de mobilitat, abarquem molta més gent. ¿Vale? Perquè no només, jo vaig en cadira encara que no es vegi, però la mobilitat abarca molta més tipus de clientela. És més ampli, és un concepte més ampli. Jo sempre diem una cosa, d'acord? Ningú visita la Sagrada Família per les seves meravelloses rampes. ¿Vale? Ningú. La rampa és un accessori que ha d'estar perquè hem de poder rebre el màxim de clients possibles. Perquè volem que el negoci funcioni. D'acord? Per tant, és informació. No és part del viatge. No és el que motiva una persona a creuar a l'Atlàntic per venir a visitar-nos. L'actitud sempre és la mateixa. O sigui, el client el que vol veure és la Sagrada Família, no la rampa de la Sagrada Família. D'acord? Això aplica-ho a tot. I aquesta és la nostra forma de veure-ho. Per tant, quin tipus de professionals del sector necessitaríeu a la vostra empresa? Quin seria el perfil de treballador d'una empresa com la seva? No tenim un perfil que sigui, diguem, molt especialitzat, perquè tot aquell know-how que necessiti
o que vulgui aprendre, l'aprendrà amb nosaltres. O sigui, no és una... Hem de perdre la por a aquestes coses. I no només amb el nostre sector, sinó amb altres. No hem de tenir por al client diferent. ¿Vale? Les grans multinacionals es dediquen a una situació estàndard del públic o de client. En una situació estàndard, aquest pastís està molt treballat i molt difícil d'entrar-hi. O sigui, no és òptim. Tu no pots competir amb Bookings, amb un TripAdvisor, amb un client denominat estàndard. ¿Vale? Has de trobar aquells gaps en el mercat que et donen oportunitat de treballar dintre del mateix. I nosaltres ho fem d'aquesta manera, amb conceptes de sostenibilitat, d'accessibilitat, diguem, quilòmetre zero. Intentem ser una mica especials amb això. Però no has de tenir por, no necessites tenir una qualificació especial. Home, una sensibilitat, potser sí, però no la formació que doneu vosaltres o que donen altres escoles de turisme és totalment òptima per poder treballar amb nosaltres o amb altres empreses que, diguem, toquen aquest tipus de perfil. Perfecte. I ja per acabar, tenim a la nostra casa el Politècnic d'alumnat que està a punt de titular en el grau superior d'Agències de Viatges i Esdeveniments i, per tant, la pregunta seria de què els hi podria dir a aquests estudiants que saben, sobretot, que l'activitat turística i com altres sectors seran un dels darrers, potser, a recuperar-se d'aquesta situació en la qual estem vivint i què els hi podria dir per tal de portar una mica de llum a aquesta situació actual que està patint el nostre sector. Bé, el que els hi puc dir, i està clar que aquesta situació és complicada, no serem miops ni naïfs amb aquesta situació, és una situació complicada, que sortirem, tot durant la vostra vida professional tindreu diferents moments com aquest i es tracta de ser propositiu i trobar la manera, d'acord? Tots tenim situacions que se'ns compliquen, però jo crec que el sector acabarà sortint d'aquesta situació. Sortirà diferent? Potser sí, però això no vol dir que sortir diferent sigui dolent pel sector, sinó potser és una oportunitat, no? No vull dir la típica frase de la crisi és una oportunitat. No, la crisi és una trastada. No, això em sembla molt trist que algú et digui que la crisi és una oportunitat. No, millor que no hagués cap crisi i que funcionem. Però sí és veritat que et dona els canvis provoquen noves situacions en el mercat que fins ara no es tenien en compte. Per tant, hem d'estar àgils i hem d'estar atents i ser molt proactius en poder aprofitar aquestes situacions. D'acord? També és veritat que en aquests moments hem d'observar el mercat i a veure cap a on es dirigeix. I observar i ser, diguem, positiu. Els hi dic el que quan jo tenia 20 anys em van dir en el seu dia: tens tota la vida professional per davant, no et preocupis. En algun moment o altre tot quadra i tot sortirà bé. D'acord? Doncs molt bé, amb aquestes paraules esperançadores arribem fins al final de l'entrevista. Moltes gràcies, senyor Julián Montero, per ser aquí entre nosaltres i ha estat un plaer entrevistar-lo en aquesta Fira de Talents de l'Itz Meitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, un plaer.